s'ha fet d'aquella vila que jo m'estimava tant? De carrerons i placetes, i masies i corrals, on tothom era família i tots s'estimaven tant. De rierons d'aigües clares i de camps tan conreuats i de vinyes molt sucoses que no s'acabaven mai, testos de flors a les portes i de camps tan ben germats i ocellets que no paraven de repilar i repilar i poder seure a la taula i menjar aquell pa de blat. Què s'ha fet d'aquella vila que jo m'estimava tant? On varen néixer els de casa? On els nens es feien grans, molt a la vora la Rambla, allà, en el carrer Montserrat. Jo sempre esperant el diumenge per poder anar a passejar aquella Rambla petita que a mi em semblava tan gran. I jo em pregunto molts dies per què me l'han canviat. Tan maca que era petita i ja l'han volguda fer gran. Què s'ha fet d'aquella vila que jo m'estimava tant? De carrerons i placetes i masies i corrals on tothom era família i es parlava en català.